Branques mortes són bocins perduts d'una ànima patriarcalment fracturada que es pregunta abans on està l'arbre en lloc d'on està el bosc. I el meu cos? I el teu? I el vostre? Aquestes eren les deixalles de persones ofegades en rels enllistades, ofegades per interessos extrínsecs a si mateixes. Reconstruir les branques trencades, oblidades, reduïdes a deixalles al peu del tronc. Reconstruir i obrir l'espai al cos de qui necessita ser gran. Per arrelar-se, cal desarrelar-se, situar-se als intersticis de la dualitat, entre el cosmos i la terra, entre l'altre i el jo, la màquina i l'organisme, la natura i la cultura, la raó i la intuïció, les branques i les arrels, l'acció i l'espera, entre la sonoritat
del silenci. Per arrelar-se, cal desarrelar-se entremig de la realitat i la ficció. Entremig d'allò personal i polític, de l'individu i la comunitat. Reconciliar-se amb tots els elements. Créixer com l'arbre, et s'ador. S'ador, et s'abosc. S'abosc. Poder tallar la terra podrida pels aires, rebentar-ho tot. Crear-ho tot.